som aquí. Per fi ha arribat el gran dia. Oh, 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 tot està a punt perquè aquesta nit arribin els reis. Que portin regals. Rebem-los com cal. Els hem ben amunt tots els fanalets. Oh, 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 tants de xumets, cartes, joguets i també carmels. Ja arriben els tres reis, vinguts directes de l'Orient, escampant màgia tot arreu, de Sant Pere al Barri Vell. Ja arriben els tres reis, avui tots a dormir ben aviat, i demà ja veureu el matí. Els reis són aquí. Segur que hi ha en Pere? Ah, si és allà dalt. Oh, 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 la Fatu i en Jackson, aquell cantó. Doncs sí, ja hi som tots. L'arbre de Nadal. Un tio com cal. Les llums al carrer i l'estrella d'Orient. Oh, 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 tants de xumets, cartes, joguets i també carmels. Ja arriben els tres reis, vinguts directes de escampant màgia tot arreu, de la Farga a l'Ajuntament. Ja arriben els tres reis, avui tots a dormir ben aviat, i demà ja veureu el matí, el rei són aquí. Vinga, Mussi, explica'ns què ens has preparat. Segur que un invent espectacular. Té fum, té botons, té llums de tots colors. Que ens portin els reis fins a Llavanyoles. No, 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 no tinc per res. Ho havia de fer jo? No hi he pensat. No, no, parem. Moment, un moment, gràcies. Home. Moment, eh? Mussi, què vol dir que no has preparat res? Eh? Ai, no sé, que tot aquest any tan estrany, doncs, que no hi he pensat. Un moment, un moment, un moment, un moment, un moment. M'estàs dient que els reis no podran arribar fins aquí? Que no hi haurà fum, ni llum, ni colors, ni res de res? Doncs no. Oh! Oh, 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 i ara què fem, com els hi diem? Nadal sense reis. Jo no els hi vull dir. Oh, no comptis amb mi. Que ho faci la Puf, que és la nova. No, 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 no ho diré pas. En tot cas ho farem tots plegats. No arriben, no arriben. I ara com els hi expliquem? No arriben els tres reis. Potser s'han perdut per l'estat. Aquest Nadal és ben estrany, com se'ns ha complicat així. No arriben els tres reis, tranquils, ho arreglarem ben aviat. No val gens la pena patir. Els reis han de venir, els reis han de venir. Reis, veniu aquí. Reis, veniu aquí. Reis, veniu aquí. Hola! Hola, hola, nenes i nens de Banyola! Hola, hola, tothom! Què tal? Com esteu? Per fi som aquí i ja hi som tots! Sí! Sí? Deixeu-me presentar a la Mans, que és la nostra patja que ens farà la interpretació de la llengua de signes. Vamos! Així ja hi som tots i ho tenim tot a punt perquè arribin els reis! Oh, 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 ja hi som tots, ja hi som tots. Ah, no, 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 no. És veritat, tenim un problema amb l'arribada dels reis. Em sembla que tenim un problema gros, eh? Què fem? No ho sé. A veure, tan bé que ens havia quedat tot això. Exacte. No, escolta, ha vingut tot Banyoles aquí. Jo em sembla que he vist la Brugui fins i tot per allà. Hola, Brugui, maca, què tal? I escolta, ara que teníem aquí tota la gent reunida, resulta que els reis no podran arribar perquè no els hi hem preparat res. No, perquè no sabran on som. Esclar. Ah, això és un drama, una tragèdia,
bombe, sí. Una emergència! Sí, és tot això que dius, sí. Què has dit? Que això és un drama, una tragèdia, una catombe! No, del final, del final. Una emergència? Emergència. Sí. Emergència, emergència... Emergència 112-012... Melero? No és això, no és això. Emergència, caixa... La caixa? Parlem? No, tampoc és això. Emergència, caixa... Emergència, caixa, Reis... Emergència, caixa, Reis... Ja ho tinc! Què? No és una emergència, això. No, sí! I no vam portar de l'Orient la caixa d'emergències. Sí! I a veure... Volem que els Reis arribin avui aquí, no? Oh, sí! Ha arribat el moment de fer-la servir. Què dius ara? No podem, perquè els Reis ens van dir que només podíem fer servir la caixa en cas d'extrema necessitat. Sí. Home, un Nadal sense Reis, no et sembla, Xum, que és un cas d'extrema necessitat? Ah, home... Potser sí, vist així. Ah, és que, clar... A veure... Qui l'obre? Oh, ah... Ui... Doncs ja l'obro jo. Molt bé, Pou, així m'agrada. Vinga! Oh, my God! No, que a mi la panxa d'emergència em fa por, eh? Que no es diu panxa d'emergència, es diu caixa d'emergència. Ai, meia, més o menys. Mireu, ja l'obro jo. A veure. Oh! Déu meu, quins nervis. Preparats? Sí. Un. Sí. Dos. Sí. Tres. Hola. Carai. Han obert la caixa d'emergència. Oh. Els puc ajudar a resoldre totes les seves emergències reials. Oh, gran caixa d'emergència! Disculpa que et despertem! Mira, sóc el patge... Puc ajudar? Carai, quina pressa! A veure, caixa d'emergència... Sí. Ens aniria molt bé a veure si ens poguessis enviar un làser supersònic d'uns 8 megapíxels, més o menys. Així els Reis ens podrien geolocalitzar i saber que som... Disculpi. Crec que no l'entenc. Pot repetir la seva emergència? A veure, ho provo jo. Oh, gran panxa d'emergència, sóc el Platja Mec i ens hauries d'ajudar perquè aquest any volem avispar els tres Reis Mocs del moviment que no venim per l'estrany, que som aquí al camp de la col, no sé si m'entens. Home, em sembla que no t'entenc. Disculpi. Crec que no l'entenc. Però si és claríssim. Pot repetir la seva emergència? No ho entenc. Ah, ja ho provo jo. Caixa d'emergència. Sí. Jo sóc la Puf i he vingut aquest any nova aquí a Banyoles, vale? I vaig arribar allà al monestir i ells estaven dormint i els vaig haver de despertar així. No? Sí. El gra. I m'agrada molt, Banyoles, m'està agradant tant que crec que l'any que ve tornaré. Sí. I els ells havien d'arribar per l'estany i no van poder arribar i ara tampoc arriben per aquí. Jo no sé què faré. Crec que no l'entenc. No. Pot repetir la seva emergència? Que difícil. Caixa d'emergència. Volem que arribin els Reis. D'acord, processant l'emergència. Mantingueu-vos a l'espera. Ja no es retirin. Però ja està, era així de fàcil. Bueno. Carai. Esperarem, no? Esperarem, sí. Bueno, ja us heu obligat bé, no? Suposo. Tampoc teniu cap pressa, no? Ara ja, eh? No durarà gaire, no?
Ai. Sí que refresca, eh? Déu-n'hi-do. Sí, refresca. Oh, ja. La resposta a la seva emergència és... Si els Reis voleu veure arribar, sí, la vara heu d'utilitzar. La barra! La barra! La barra! La barra! On és la barra? On és la barra? Què vols la barra? La barra! Què? On és la barra? No tenies tu! Avui era el teu dia, però... Sí, no? Ai, no ho sé, jo crec que ens hem liat, ja no ho sé. Aquí, la barra! Ja està! La barra! Ja tenim la barra! I ara què? I ara què? Ara... Feu alguna cosa amb la vara? Va, va. Oh, Vitalella, feu alguna cosa amb la vara. Ai, ja ho sé! Feu alguna cosa amb la vara. Oh! Ai. Noi! Ai, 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 ai! Reis! Reis, veniu aquí! Puf. Reis! Puf, per favor! Feu el favor! Ai, puf! De venir! Puf! Cigonyes fantàstiques que tenen aquí Banyoles. Deixa'm un moment això, home. Això ha de funcionar d'una altra manera. Jo diria que deu funcionar com una espècie de micròfon, saps? A veure. Atenció, atenció, s'han perdut tres reis de l'Orient. N'hi ha un de blanc, un de ros i un de negre. Si els veieu, els hi podeu dir que som aquí al camp de futbol? Repeteixo, tres reis de l'Orient, un de blanc, Mec, un de ros, Mec, un de negre. Sempre van junts, no té pèrdua, van molt arreglats, això sí, eh? No veus que això no és un micròfon. Ah, no? No, no, això... Ai, carai, doncs, això no sé. Una... Això no sé, a veure si... Per mirar-los. Ah, veure... per veure'ls de lluny. Clar, clar, clar. A veure, veure... compte, home! Mussi! Mussi, per... Compte, Mussi, que et farem mal. Que no sé, no, no, és que no els veus o no? Mussi, no, per favor! Oh, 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 buscar. No, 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 que... Ai, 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 tinc una idea, tinc una idea. Ja veureu, un joc, un joc. Estem a punt. Un joc? Pitxer! Oh, oh, pitxer! Sí, sí, preparat, sí, llestos... Això d'estar al camp de futbol em sembla que ens està destrotant una mica, eh? Centrem-nos! Ai, ai, a veure... Una pista! Sisplau. Perquè us pugui ajudar, sí, la clau m'heu de donar. La clau? Clau. Clau. Ai, vol una clau aquesta? Sí. Quina clau vol que li donem? La clau de l'ambaixada, potser, no ho sé, on no, no, la porto no, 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 ara. No, no, la clau, tens potser una clau? Potser vol dir que la vara és la clau. La vara! Ah, esclar! Ai, mireu! Què? Mireu, mireu! Que aquí sembla que hi ha com una mena de pany. Oh, sí. Ah, doncs si hi ha un pany, posem-hi la clau. Clar. Posem-hi la vara, va! A veure. Vinga! Vinga, va! Nenes i nens, ens ajudeu a fer compte enrere? Vinga! 3, 2, 1! Oh, ai! Ara pla! Oh. I ara què? Ostres! Aquí? Voleu dir que anem bé? No sé! No sé. Potser sí? L'hem imaginat! Ai, no ho sé. Això és un sí? Aquest soroll sembla de... que la cosa va bé. Sí? Ai. Què està passant? Els veieu, els tres reis? Mira, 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 mira. A veure. Ei! Que arriben a l'ex! Oh. Oh. Banyolines i banyolines!
Seu nom. I jo crec que és un bon moment per demostrar que us el sabeu tots de memòria. Vinga, va! Com es diu el rei blanc? A la de tres! Un, dos, tres! Massió! I ara, cridarem ben fort el nom del rei ros. A la de tres! Benvingut a Banyoles! Molt bé!
Ja només falta donar la benvinguda oficial de la ciutat dels Tres Reis. I ho farem, com no podia ser d'una altra manera, de la mà del senyor alcalde de Banyoles. Ai. Benvinguts, benvinguts. Moltes gràcies. Majestats, sigueu benvinguts a la ciutat de Banyoles. Vosaltres i també els vostres patxes, que ja fa molts dies que estan aquí. Any difícil i complicat, i malgrat la vostra màgia, heu pogut venir amb aquesta llarga jornada a la ciutat de Banyoles i us ho agraïm d'acord. Us ho agraïm tots i cada un dels ciutadans de Banyoles. També dir-vos i demanar-vos que aquest any, que ha estat l'any passat, l'any 20, un any molt complicat, molt difícil, que l'any passat, quan vau venir, no ens pensàvem que fos així, doncs ho hem passat tots bastant malament. Hi ha gent doncs, que ha patit aquest Covid, hi ha gent que ha perdut familiars en aquest Covid, i jo avui us voldria demanar que aquesta nit no us descuidéssiu de ningú. Tots i cada un dels nens i les nenes, els homes i les dones d'aquesta ciutat, tinguessin el seu petit regal, el seu detall, el detall de la nit de Reis, dels detalls de les festes de Nadal. I us demano això, i us demano en nom de tots i cada un dels ciutadans de Banyoles, que també us emporteu el Covid. El Covid no només de Banyoles, sinó d'arreu, perquè l'any que ve puguem fer uns Reis ja absolutament normals com fèiem fins ara. Per tant, en nom de tots els nens i les nenes i tots els ciutadans i les ciutadanes d'aquesta ciutat, benvinguts i moltes gràcies. I ara el rei Baltasar té la paraula. Hola, bona nit als banyolins i banyolines. Bona nit. D'entrada, com que apenas us veiem, ens agradaria escoltar el crit de tots els nens i les nenes, a veure si fan un crit ben fort que ens arribi a l'ànima. A veure si el sentim. Molt bé, aquest crit és meravellós, ens ha encantat. Com ens ha agradat molt venir fins aquí, atravessant països i països. Penseu que aquesta situació que comentava el senyor alcalde ja la vam viure a la Xina i vam poder portar molts de regals igualment. Sobretot, aquest any el que volem portar és molt d'amor. Perquè en aquests dies cal moltíssim amor. Sobretot també hem rebut moltes cartes que ens demanen, sisplau, porteu pau i també porteu salut. Perquè hi ha molta gent que no es troba bé, que està malament, però nosaltres, que som màgics, portarem sobretot molta felicitat també. I sobretot no ens oblidem d'oblidar-nos de la por. Perquè no és bo tenir tanta por. Hem de ser feliços, procurar viure alegrement i gaudir. Aquesta nit, sobretot, els més petits aneu a dormir ben aviat. A les 10 ja ens fan estar tots a casa, però nosaltres, com que som màgics, podem saltar-nos aquesta norma i anirem a casa de tothom. Anirem a casa de tothom. Repartirem regals a tothom. Aquesta és una nit d'alegria. És una nit de felicitat, de molta esperança i, sobretot, moltíssima il·lusió. Així que, banyolins i banyolines, aneu a dormir ben aviat i no us oblideu de deixar-nos algunes engrunetes, alguna coseta per menjar, alguna cosa per beure, perquè amb el Sió m'hi agrada també. Bueno, això, sí, sigueu molt i molt feliços. Moltes gràcies per acollir-nos a la vostra ciutat i a dormir ben aviat. Moltes gràcies. Moltes gràcies. I ara, majestats, posin-se còmodes perquè el que veuran a continuació no s'ha vist mai a la ciutat de Banyoles. Música en directe, un fantàstic cos de ball i tots els patges disposats a deixar-se la pell per donar el tret de sortir d'aquest dia tan màgic i ple d'il·lusió! Abans de res, deixeu-nos explicar el que ha passat aquest Nadal. Som molts els que heu vingut a visitar la nostra ambaixada reial.
aquest any ha sigut molt especial. Malgrat la distància social, a Banyoles ens ho hem passat molt bé. Crec que l'any que ve tornaré. Jo he rebut molts xumets i també biberons. Jo m'he fet un fart d'enviar cartes directament a l'Orient. Amb la Puf hem recollit i també n'hem llegit totes les cartes dels banyolins. Jo més cartes ja no puc llegir. Quins dies més estressants, però estem super contents! Només faltaven els tres reis i per fi ja són aquí. Els reis són aquí. Quina bona pensada que vam tenir venint aquí al camp de futbol. Han arribat amb una entrada espectacular. Sort que la caixa hem utilitzat i aquí al camp han pogut arribar. I ara són aquí els tres reis, Melcior, Gaspar i Baltasar. I ara estigueu atents al que vindrà, serà difícil d'oblidar. Tots a punt. No, de veritat! Fanalets amunt! Vinga, aquests fanalets, som-hi! I amb aquests fanalets donarem la benvinguda a l'estadi a les bandes dels tres reis! La banda del rei blanc, la banda del rei ros i la banda del rei negre! Quin ritme que porten! I ha arribat el moment de presentar el cor de Vall de l'Orient. Posem-nos tots drets i a ballar! Jo us he preparat, en aquest dia tan màgic, una cançó que de ben segur coneixereu. Amb tot el meu amor, va per vosaltres, Banyoles. D'on vaig arribar? Gràcies, gràcies. Aquesta ciutat plena d'il·lusions i d'amor per... És emocionant estar tots reunits al meu cinquè any llegint cartes per aquí. No m'imagino un Nadal sense... Amb els invents no tinc competència, sóc el millor amb molta diferència. Fa tant temps que estic aquí recollint els xumets, no sabeu quina feinada tenir-los tots. Tinc llàgrimes als ulls, això és espectacular. És emocionant. Quin gran musical que els estem cantant a ses mans. Avui és nit de reis, avui és nit de reis, avui és nit de reis. Majestats, moltíssimes gràcies per ser avui aquí, però és moment de dir-los adeu, perquè tenen una nit adeu. Molt llarga per endavant. Adeu-siau! Que vagi molt bé! Agafin forces! Melcior, plaer. Adéu-siau!
gràcies per la seva presència un any més. I per últim, rei Baltasar, un autèntic plaer. Vinga tots, gran final! Som-hi! Adéu, mansió. Reis Mags a l'arribada aquí a la ciutat de Banyoles. Gràcies un cop més per la vostra confiança i que vagi molt bé. Salut! Gràcies, gràcies, moltíssimes gràcies! Moltes gràcies! Que vagi molt bé! Banyoles! A dormir aviat! Fins l'any que ve! L'any que ve! Ma! Gent valenta! Gent valenta, Banyoles, malgrat la Covid, la fred, la pluja, sí, senyors! Que vagi molt bé! Adéu-siau! Adéu! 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 Un cop finalitzat l'espectacle, us demanem que no us aixequeu de les vostres localitats, ja que farem la sortida de forma... Uns peus per dormir a una samarra, el burret de ganxet.